Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. El denim, el teixit que s'utilitza per fabricar els populars pantalons texans, torna a estar de moda. Aprofitant aquesta nova embranzida, Terrassa Centre i l'Ajuntament posen en marxa una activitat pionera a la ciutat, el Denim Shop Art Terrassa. Es farà el mes d'octubre i durarà 4 dies que estaran plens d'activitats al centre de la ciutat amb un únic fil conductor, el denim. Per afavorir la participació de la ciutadania, els aparcaments del centre tindran un preu especial durant la celebració del certamen. Ho expliquem després de conèixer la resta de l'actualitat. Ho fem en el següent sumari. Més de 176.000 catalans estan pendents d'una operació quirúrgica segons dades del Departament de Salut. La xifra s'ha reduït un 7%, però està lluny encara de recuperar la normalitat. Podem Terrassa ha reunit més de 200 persones al Raval per protestar contra els atacs d'Israel contra el poble palestí. Denuncien l'agressió militar que ha causat 200 morts i 1.000 ferits. Entre el 18 i 27 de juliol tindrà lloc una nova edició de les jornades gastronòmiques del tomàquet Montgrí. Els 13 restaurants del col·lectiu Cuina Vallès oferiran plats amb aquesta varietat vallesana. Ara de seguida us ampliem la informació que us avançàvem. La celebració a Terrassa el mes d'octubre d'aquest nou certamen pioner a la ciutat, el Denim Shop Art Terrassa. Abans, però, us expliquem altres aspectes de l'actualitat d'aquest divendres. Els pacients s'han d'esperar de mitjana uns 4 mesos per ser intervinguts, segons les dades que ha facilitat el Departament de Salut de la Generalitat. Les xifres s'han donat a conèixer només un dia després que el sindicat UGT denunciés que aquest estiu l'Hospital de Terrassa tindrà una setantena de llits menys. El Servei Català de la Salut ha donat a conèixer l'estat de les llistes d'espera quirúrgiques. Les xifres s'han reduït lleugerament, però encara estan lluny de restablir la normalitat. Actualment hi ha més de 176.000 persones a Catalunya pendents d'una operació. Les mesures preses pel Departament de Salut de la Generalitat han estat donar preferència als pacients que feia més temps que s'esperaven. Una altra de les decisions ha estat potenciar la cirurgia major ambulatòria, una opció que necessita menys postoperatori i, per tant, menys ocupació de llits i, com a conseqüència, una reducció de la despesa. Concentrant-nos ja en com poder anar millorant a resoldre els temps d'espera i la gent que està en les llistes d'espera, se'n deriven un seguit d'actuacions. Primer, intentar potenciar al màxim l'activitat ambulatòria com a alternativa a l'hospitalització. En aquests moments, doncs, pràcticament el 59% dels procediments quirúrgics es poden resoldre per cirurgia major ambulatòria. Si es prenen com a referència les 14 intervencions garantides, el nombre de pacients ha baixat un 7% en un any. La mitjana d'espera per a ser operat es troba ara al voltant dels 4 mesos. Amb tot, l'objectiu de la Conselleria de Salut és que els pacients no s'hagin d'esperar més de 6 mesos quan acabi aquest any. Pel que fa a les proves diagnòstiques, les xifres també indiquen que s'ha produït una disminució del 27%. Aquestes dades s'han donat a conèixer un dia després que UGT denunciés que aquest estiu s'han tancat més de 3.100 llits als hospitals catalans. Segons el sindicat, l'Hospital de Terrassa té aquest estiu 70 llits menys, mentre que al Taulí de Sabadell hi ha 100 llits tancats. Canviant de tema, més de 200 persones s'han mobilitzat aquest dijous contra l'atac d'Israel al poble palestí. Convocats per Podem Terrassa denuncien l'agressió militar d'Israel que ha bombardejat més de 1.300 objectius i ha causat centenars de víctimes. Els manifestants reclamen un posicionament dels grups polítics de l'Ajuntament. L'Assemblea del Cercle Podem Terrassa reuneix més de 200 persones al Raval per protestar contra els atacs d'Israel contra el poble palestí. L'agrupació política sorgida de les acampades dels indignats denuncien l'agressió militar d'Israel que ha bombardejat més de 1.300 objectius i ha causat 200 morts i 1.000 ferits. Podem reclama a l'Ajuntament que promogui a les institucions europees el trencament de les relacions diplomàtiques amb l'estat hebreu. Cuando hay intereses creados, lo que tenemos que intentar es posicionarnos. Está claro que hay víctimas en los dos bandos, en los dos lados, pero al fin y al cabo la gente que más sufre es los civiles, la gente que está viviendo en Gaza. Hay cientos de miles de desplazados, viven en unas condiciones bastante difíciles y bueno, queremos solidarizarnos con el sufrimiento y querer solicitar un posicionamiento por parte de los partidos de aquí, del ayuntamiento.
A la protesta s'han cridat consignes en favor del poble palestí i en contra del bel·licisme d'Israel. Podem Terrassa expressa la seva solidaritat amb el poble palestí i es compromet a treballar per fer arribar la pau a l'Orient Mitjà. Per això, en un comunicat, proposa una campanya de boicot i sancions a Israel fins que retiri dels territoris ocupats, desmantelli els assentaments en territori palestí i obeeixi les resolucions de Nacions Unides pel que fa als drets dels refugiats palestins. I ara sí, us ampliem més detalls de la notícia amb la qual encetàvem aquest informatiu. Serà el mes d'octubre i tindrà una durada de 4 dies. Serà una activitat pionera a la nostra ciutat i s'ha batejat com The Nim Shop Art Terrassa. Es pot considerar com la fira del texà dels populars pantalons vaquers. Avui s'han presentat els detalls del certamen que es farà al centre de la ciutat i que té un pressupost encara no tancat que s'acosta als 100.000 euros. El denim torna a estar de moda. Aprofitant aquesta nova embranzida del teixit texà, Terrassa Centre i l'Ajuntament posen en marxa el Denim Shop Art Terrassa. 4 dies d'activitats al centre de la ciutat, del 2 al 5 d'octubre, amb un únic fil conductor, el denim. Hi col·laboren la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. I per tant, aquesta singularitat i aquesta universalitat penso que faran que el denim art realment doncs, pugui atreure moltes persones, donant una projecció important a la nostra ciutat i també, evidentment, i aquest és un dels objectius, ajudant a la dinamització econòmica i turística de la nostra ciutat, en una cita que el que voldríem realment doncs, és que s'acabés consolidant i que formés part doncs, del calendari d'activitats anuals a la nostra ciutat. El disseny i distribució dels diferents espais del certamen ha anat a càrrec de l'arquitecte Pau Duran. L'eix central serà la Rambla, on s'hi ubicaran les diferents marques i botigues, que oferiran tot tipus de productes vinculats amb el teixit texà, alguns d'ells exclusius. Ara, de tot Terrassa, en farem una botiga pop-up. Botigues pop-up és una cosa que és un concepte que ha sortit nou i que exactament el que vol dir que són botigues efímeres. Allò que trobes aquells dies en aquella botiga pop-up, després és molt possible que ja no ho tornis a trobar. De fet, la nostra idea és que les marques ens fabriquin única i exclusivament per aquests 4 dies de la botiga pop-up. Al Parc dels Catalans, unes jaimes mostraran la seva feina als nous creadors, així com diversos artesans. També s'habilitarà un espai per a skaters i grafiters. I al nord de la Rambla s'hi faran tallers de tenyit i customització. A més, s'instal·larà un mercat de segona mà. Una altra de les zones importants serà el Museu de la Ciència, que acollirà una passarel·la de moda amb peces de les marques presents al certamen, però també les que es facin als tallers i que lluiran alumnes de l'Institut del Teatre. I al pati del museu es tunejaran cotxes de desballestament. Bars, restaurants i el Mercat de la Independència oferiran degustacions de cuina de mercat, tapes i begudes. El Gremi de Professionals de la Imatge farà tints i metges de colors blaus. La música també estarà present durant els 4 dies amb DJs que punxaran a la plaça Vella, Salvador Espriu i Raval. A més, el Denim Shop Art coincidirà amb la celebració de l'Assemblea General d'Acte a Terrassa i amb una trobada de Harleys. Els aparcaments tindran un preu especial durant la celebració del certamen, 3 euros per a 4 hores d'estacionament. Per cert, que l'esdeveniment tindrà la seva pròpia mascota, en Tex, el gos protagonista de la nova sèrie de Neptuno Films. La Biblioteca Central de Terrassa continua amb les conferències de la 9a edició del curs d'estiu sobre la Unió Europea, que va començar el dia 1 de juliol passat. Aquest dijous li ha tocat el torn a Anna Terrón, representant especial i portaveu del Secretariat de la Unió pel Mediterrani. Anna Terrón ha pronunciat la conferència titulada «La Unió Europea a l'espai mediterrani». Fins ara, en el curs d'estiu sobre Europa, hi han participat unes 600 persones que han analitzat la situació europea a través de diferents experts i perspectives. La investigadora Alina Villup tancarà el curs la setmana vinent parlant de la nova Europa sorgida de les eleccions del 2014. I el Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest divendres al migdia el lliurament de diplomes del curs de coneixement de l'entorn. Aquest curs estava adreçat a persones nouvingudes a la ciutat i el lliurament l'ha presidit la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares. Aquests cursos s'ofereixen regularment a persones nouvingudes majors de 16 anys i tenen com a finalitat donar-los eines perquè puguin conèixer la ciutat i els recursos que ofereix a la ciutadania. Tot plegat el que es pretén és afavorir l'autonomia i la convivència dels immigrants arribats a la ciutat. El darrer curs s'ha impartit aquest mes de juliol al Centre Cívic Alcalde Morera. Maria,
Comencem per la informació esportiva. Crítiques contra el Natació Terrassa de Toni Codina, qui va ser responsable durant molts anys de la secció de natació del club amb més socis de la ciutat. En declaracions a Canal Terrassa, Codina ens ha dit que el club corre el perill de convertir-se en una empresa de serveis i creu que l'actual junta directiva s'ha equivocat en la forma de fer les coses. Perquè és un deport... Toni Codina és tota una institució del Club Natació Terrassa. Va ser nedador olímpic a Tòquio 64, internacional en categories inferiors amb la selecció espanyola de waterpolo, entrenador de les seccions de natació i waterpolo del Club Agarenc i l'última etapa director tècnic de la Federació Catalana. Als seus 70 anys, ja retirat, mira amb preocupació els canvis que s'han produït en els últims mesos dins l'organigrama tècnic del natació i que han afectat figures amb pes dins l'entitat com l'anterior director tècnic, Josep Lluís Salvador, o el fins ara màxim responsable de la natació, Eduard Vera. Mai un equip tècnic de 3 i un director esportiu, 3 mesos abans d'acabar la temporada, se'ls ha canviat. Jo sí considerava el club que potser el tècnic es havia de canviar. Bueno, doncs entra dintre de la lògica i dintre de les possibilitats i dels drets que té la directiva. El que no es fa mai és 3 mesos abans. Això indica alguna cosa més que simplement una reestructuració. Codina, a més, critica el fitxatge de Jordi Murió com a màxim responsable de natació i el seu concepte d'aplicar l'alt rendiment dins de la secció. No entenc que si no hi ha diners es fitxi un entrenador, es multipliquin els sous. El senyor Jordi Murió, que jo no nego els seus resultats esportius, que és un gran entrenador, doncs clar, llavors a mi que aquest senyor vingui aquí, que ara vol fer un centre d'alt rendiment, quan era a la federació, va impedir o va frenar o va obstaculitzar de que el club, que en aquell moment tenia un grup molt maco i molt complet, fes el que ell vol fer ara, a mi no em lliga això. L'Agarenc, soci d'honor del natació, va més enllà i creu que els canvis venen imposats pel director general, Joan Selma, a qui qüestiona per com està gestionant el club. Codina lamenta que el president, Rafael Clarés, hagi permès aquests canvis i adverteix que el club està perdent els seus valors. Està en una situació que es pot trencar tot. D'aquí ve la meva alarma. A mi la meva alarma no és si aquest senyor és el Selma o no, a mi m'és igual, sinó que la meva alarma és que les meves previsions, ja dic, per informació directa i per informació externa, és de que pot trencar tot això i això per cada un club que serà competidor del Terrassa Esport. I el Club Natació Terrassa és un club familiar i això és un pas que jo entenc que acabarà sent una empresa de serveis. Seguim parlant del Club Natació Terrassa, que s'ha penjat 3 medalles en la segona jornada del Campionat d'Espanya Absolut i Júnior d'estiu de natació disputada ahir a les piscines Picornell de Barcelona. Els podis han arribat en la categoria júnior. Paula López s'ha proclamat campiona d'Espanya en els 800 lliures amb 15 anys, establint un nou rècord de Terrassa que estava en mans de Cristina Rey des del 1991. Per la seva banda, Irene García, de Dios, de 16 anys, ha penjat la medalla de plata en els 200 papallona. Mateix metall per al relleu femení del 4x200 lliures. En categoria absoluta, Albert Puig ha quedat a 87 centèsimes del bronze en la prova dels 400 metres estils, després d'acabar en quarta posició. L'altre representant de la natació amb opció a podi, Carla Campo, ha finalitzat 6ª en els 200 papallona. I atenció als aficionats a córrer, a fer running, perquè aquest divendres, avui divendres, Terrassa té una cita amb el running. Estem parlant de la Night Running Series, de les darreres novetats en el calendari de curses populars que es fan a la ciutat. Més de 900 atletes s'han inscrit en aquesta prova nocturna que començarà a les 10 de la nit. La plaça de Can Roca serà aquest divendres l'eix neuràlgic de la Night Running Series, la primera cursa nocturna que es fa a Terrassa. Més de 900 persones s'han inscrit en aquesta prova, que consta de 2 curses de 5 i 10 quilòmetres i que començarà a les 10 de la nit. Hores abans del tret de sortida, l'agarenc Jaume Leiva, director de la carrera, es mostra satisfet de la resposta que ha tingut la prova. La veritat que molt content perquè la previsió, la meva, personalment, jo volia arribar a 800 participants, estem per sobre dels 800. Jo crec que amb el que queda avui i les inscripcions que demà posarem presencials aquí a la plaça, podem arribar ben bé als 900 participants en cursa de 5 i 10 quilòmetres d'adults, més els infantils, segur que sobrepassem els 1.000 participants, i això per una primera edició, amb una cursa que teníem el dubte de si arrencaria o no. La veritat que és una valoració molt, molt bona.
La cursa combinarà el running més popular amb l'atletisme d'èlit, amb corredors de primer nivell com Mohamed Ben Marca, Omar Oksif, Marc Roig, el triatleta Marcel Zamora, la medallista olímpica Maria Vasco o Txell Calduc, entre d'altres. Tot i ser una cursa nocturna, s'espera un ambient molt xafogós. L'EIBA dona uns consells alimentaris per preparar-la bé. No oblidar que estem a l'estiu i que, tot i que sigui de nit, ens hem de començar ja a hidratar des d'avui, dos dies abans, demà igual. Sí que potser hem de canviar una miqueta l'hàbit dels menjars, perquè és una cursa a les 10 de la nit. Jo recomano poder potser dinar més d'hora, sobre les 12 i mitja, una, amb molta càrrega de carbohidrats, i després, sobre les 5, 5 i mitja, poder fer un berenar bastant complet, també amb carbohidrats. Arribarem a la cursa, si estem ben hidratats i amb un bon àpat, tenim energia suficient per poder córrer a les 10 de la nit. Ja hi ha cartells advertint de la prohibició de l'estacionament durant aquest divendres al llarg de tot el recorregut. Més enllà de la prova atlètica, la Night Running Series serà una jornada festiva amb exhibició de zumba, curses infantils i de cambrers i una exhibició de percussions del Drac i Bruixes de Can Boada abans de la carrera. Per després s'ha previst un concert de rock. Un total de 13 restaurants de la comarca celebren 10 dies dedicats al tomàquet Montgrí, una varietat vallesana de tomàquet de gust dolç, aroma suau, carn melosa i poques llavors. Els restaurants aplegats en el col·lectiu Cuina Vallès són els encarregats de mostrar-nos les característiques d'aquest producte autòcton. El Vallès Occidental acull una nova edició de les jornades gastronòmiques del tomàquet Montgrí. Entre els dies 18 i 27 de juliol, els 13 restaurants del col·lectiu Cuina Vallès oferiran els seus millors plats amb aquesta varietat vallesana de tomàquet com a protagonista. Aquest dijous, el restaurant Can Feu de Sabadell ha acollit la presentació de la quarta edició d'una festa gastronòmica al voltant d'un cultiu autòcton recuperat ara fa 3 anys per la Fundació Miquel Agustí. La finca de Can Bros és on es cultiva aquesta varietat. Bàsicament és un tomàquet un pèl més tardà, la data sempre és una mica més tardana, però el cultiu del tomàquet és igual que qualsevol altre tomàquet, de les mateixes operacions de conreu. No té cap altre problema. Sí que té un problema de clivellat, que vindria a ser com les estries que se li fa al tomàquet, no? I en moments de molta pluja, sobretot al setembre, llavors aquest tomàquet es fa una mica lleig, però és igual de bo. El tomàquet Montgrí es caracteritza per la carn melosa, el gust dolç, l'aroma suau i amb poques llavors. L'origen és sabadellenc, però ara també se'n fa a Terrassa i al Baix Llobregat. Combinar coses una mica neutres, no? Sense treure molt gust al tomàquet. Vull dir, però bueno, per provar-lo només amb oli i sal és diví. I llavors, doncs, bueno, afegir-hi coses que l'ajudin, però que no el matin, que no sigui un gust molt, molt radical contra el tomàquet, que si no llavors tampoc no trobarem el gust del tomàquet. El col·lectiu Cuina Vallès i el Consorci de Turisme impulsen la recuperació de productes autòctons i de qualitat per posar la comarca en els principals destins de la cuina catalana. A Terrassa trobarem el tomàquet Montgrí, els restaurants La Terrassa del Museu, El Capritx i El Cel de les Oques. I acabem aquest informatiu parlant-vos de la Seu d'Ègara, que ha fet una marxa enrere aquest dijous per situar-se a l'època medieval. I ho ha fet amb la inauguració d'una exposició d'instruments musicals medievals. També d'una xerrada sobre el procés de reconstrucció d'aquests instruments i d'un concert de Mara Aranda. Els instruments medievals han estat els protagonistes aquest dijous a la tarda a la Seu d'Ègara en el marc del 7è cicle Sons del Temps sota l'organització del Museu de Terrassa i en unes activitats que també formen part del Som Estiu. El cicle Sons del Temps és un programa que des de fa 7 anys omple de música cada estiu els edificis amb més valor arquitectònic de la ciutat, oferint als ciutadans l'oportunitat de gaudir d'un concert o actuació musical en un entorn extraordinari. D'entrada s'ha fet la inauguració de l'exposició d'instruments medievals. El tret de sortida de la mostra ha continuat a la sala d'audiovisuals de la Seu d'Ègara amb les explicacions del procés de reconstrucció dels instruments medievals. La xerrada ha anat a càrrec de Joana Martínez, Mara Aranda i Eduard Navarro, especialistes en la reconstrucció d'instruments i interpretació de música medieval i tradicional. Posteriorment, la mateixa església de Sant Pere ha acollit el concert protagonitzat per Mara Aranda i titulat «Instrumentos per trobar, tanyer e facer juglaria», amb l'actuació dels mateixos components que prèviament havien participat a la xerrada sobre la reconstrucció dels instruments medievals. Just
Amb aquestes imatges, amb aquest so medieval, des de la Seu d'Ègara tanquem edició. Fins aquí les notícies. Nosaltres marxem de vacances, però la ràdio i també la televisió continuaran amb l'actualitat. Poden seguir ben informats tant a Canal Terrassa com per la ràdio municipal i també per internet a terrassadigital.cat. Bona tarda i bon cap de setmana.